Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arteriu patrocina el programa Territori. Els dos convidats d'avui que ens acompanyen al plató de territori són el psicòleg Francesc Cuixart. Francesc, benvingut. Benvingut. Ai, gràcies. I al seu costat, el Joan Cruells, el doctor Joan Cruells. Gràcies per estar aquí, Joan. Moltes gràcies a tu per convidar-nos. Vosaltres dos esteu vinculats al projecte d'autisme a la Garriga. M'agradaria començar fent pedagogia. Com podem explicar què és l'autisme d'una manera senzilla perquè tots ho puguem entendre? l'autisme és un trastorn del neurodesenvolupament, és a dir, d'inici precoç, eh? Ja. que si ni d'alguna manera es desenvolupa abans del, del naixement de la persona, el que passa és que es manifesta més, més tard, evidentment, i que afecta sobretot tot, tot el que és les relacions personals i que es caracteritza també per un patró d'activitat, d'interessos molt restringit i estereotipat. A més, cal dir que la major part d'aquestes persones, a més dels problemes d'autisme, tenen una discapacitat intel·lectual de grau divers associada als símptomes de l'autisme. He llegit que normalment es pot detectar durant els 30 primers mesos de vida de la persona. Això és així més o menys, no? Sí, perquè en realitat és un trastorn que es produeix durant la gestació i que quan un nen neix, bueno, és poc expressiu un nen quan neix, però ja té coses com la rialla social, el contacte visual, eh, sap anticipar certes conductes, i tot això amb 30 mesos es veu. Eh? Això, us, això us volia preguntar. Quines, quins podrien ser alguns indicis o alguns símptomes per, per poder detectar que precisament una criatura podria patir autisme? Home, eh, els pares, que evidentment són els que primer veuen el, el seu fill i que conviuen amb ell, a partir del segon any, quan el nano comença a caminar, doncs és quan es comencen a detectar símptomes. Per exemple, doncs no respondre el nom, que fa pensar de vegades que tenen problemes d'audició, eh, aïllar-se, no sentir angoixa davant l'aïllament, no tenir tendència a anar amb els altres nanos, un joc molt repetitiu, molt reiteratiu, utilitzant inadequadament les joguines, eh, l'absència de, de comunicació, de llenguatge, no només de llenguatge oral, eh, sinó de llenguatge no verbal, expressiu, mímic... Mm -hmm. tota aquesta sèrie de símptomes mm -hmm. són el que primer es detecta. Mm -hmm. I si ara, per exemple, una persona ho detecta, quin és el pas següent que ha de fer? Quin seria el pas correcte davant d'aquesta situació? Aviam, en realitat, els pares, quan veuen alguna cosa que els inquieta, el primer que fan és anar al pediatre. I el pediatre cal dir que els pediatres cada vegada estan més formats. Cada vegada estan més formats perquè cada vegada es diagnostica millor. Pensem que un de cada 150 nens que neixen té un trastorn de l'aspecte autista. I, uh, i que quants, és quants? Quines xifres? Un, una persona de cada 150. Una de cada 150. No és, un, no és una xifra baixa, precisament. No, no, és, una no, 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 no. és una xifra alta. És una xifra alta. I que sembla, això és difícil de, de mesurar, però sembla que va amb increment. Eh? Hi ha diferents factors que sembla que poden incrementar aquesta dada. I que és molt més freqüent amb nens que amb nenes. O sigui, cada, quatre nens és una nena. Llavors, sí. si el pediatre ja veu coses que més o menys eh, doncs, surten de la, del que en diem la normalitat, doncs hi ha instruments de, de diagnòstic que són cada vegada més objectius i, i més fins, no? cada vegada subjectivitzar i es diagnostica millor. Mm -hmm. El que s'ha de fer és derivar, derivar o sigui, en un centre específic perquè facin un diagnòstic, almenys que assessorin els pares. No? Uh -huh. Exactament. Um, ara la pregunta és per la doble faceta, eh? tant uh -huh. com per professionals, en aquest cas de, del ram de la medicina, com perquè esteu vinculats a autisme a la Garriga. Um, vosaltres, qui, en, quin és el vostre paper? A partir de quin, és el, de quin moment uh, jugueu un paper um, amb les persones que, que pateixen autisme? És a dir, el, els professionals, què hi poden fer al respecte? I els centres com Autisme a la Garriga, què fan al respecte? Allà, hi, hi ha una cosa fonamental uh, que és posar nom. Sí, una de les, una de les coses eh, més inquietants que hi ha és saber que hi ha alguna cosa que no funciona, però no saber què és. No? I en el moment que es posa nom, que això costa eh, d'assumir a la família, primer, primer perquè eh, és, eh, quan es posa un, el nom d'una malaltia que saps que és crònica i que no es cura, la primera cosa que succeeix és un dol, no? és el dol per la pèrdua de l'esperança que tu tenies amb aquell fill. I a partir d'aquí, doncs començar a assessorar i dir què cal fer, cap com cal encaminar aquesta persona, no? Oh. De vegades a veure el diagnòstic no, quan són nanos molt petits no el tens clar, però el que sí que pots fer és començar a intervenir, començar a estimular, començar a assessorar la família. Això és molt important perquè a més amb els primers anys, evidentment, tots els tractaments són molt més efectius. Mm -hmm. I això és l'important, eh? Nosaltres, per exemple, al novembre vam veure un nano de 6 mesos, que va venir la mare i em dius, "Jo sospito que el meu fill té autisme", però el pediatre i el pare no ho tenen tan clar. Bueno, vaig veure el nano, tenia sospites, llavors el que vam fer va dir, home, un diagnòstic no es pot fer a aquesta edat, però sí que pot anar a un centre, i va anar a un centre d'estimulació d'aquí a Granollers, i el nano, pel que sé, perquè la mare ha estat en contacte amb nosaltres, està millorant molt. Segurament, si no s'hagués rebut aquesta estimulació, no sabem com ha estat aquest nano. Eh? O sigui que és molt important diagnosticar i començar a intervenir en aquest cas perquè... la prevenció juga molt, eh? Sí, eh? Molt. perquè hi ha una cosa molt a tenir en compte, que és un trastorn neurobiològic, o sigui, és una malaltia del cervell, no psicològica, però el cervell és plàstic, per tant és moldejable, eh? i com més, o sigui, com més som, més plàstic és. Precisament també perquè a aquestes edats és quan més aprenem, no? Crec que ah, és quan som és les, aviam. les esponges i, per tant, Suposo que és el moment que es pot incidir més igualment. I és quan s'ha d'intervenir amb intensitat. Eh, és molt important la intervenció. La detecció, intervenció precoç, és fonamental pel pronòstic posterior d'aquestes persones. Mm -hmm. ara, ara hauríem també de no caure per l'altre costat de l'obsessió, no? que a la mínima que, la, que vegis alguna cosa estranya al fill tampoc vol dir que potser pateixi un, no, aquest trastorn o un altre. Però és millor descartar-ho. No hi perd res descartant-ho. En canvi, si té un problema i no el detectes, aleshores pot ser sí que el problema s'agreugi. Mm -hmm. Si és que hi ha un problema, evidentment l'autisme a la Garriga um, té un radi d'acció des d'on de, arriba la, la gent que, que truca a les portes? Bé, nosaltres atenem persones de tot Catalunya i de fora de Catalunya. Eh? O sigui, nosaltres vull dir, tenim usuaris de tot Catalunya i el servei de diagnòstic atem persones doncs, de Catalunya i de fora de Catalunya. Uh -huh. Uh -huh. Uh, va començar el 1975, són molts anys de trajectòria. Com, com ha anat evolucionant um, al llarg de tot aquest temps? Com està de preparat avui el, el centre per, um, per atendre segons quins tipus de casos? Bueno, va començar fa... aviat 40 anys, no? Sí. I va començar sí. per un grup de pares que tenien fills afectats, que en aquell moment no hi havia serveis pels seus fills i per tant els van, els van, els van crear. Vull dir, van ser pares amb, amb aquesta paraula pioners, que, que ara sí. es diu emprenedors, no? Emprenedors i pioners. <laughs> Ostres, no devia ser senzill. Actualment, que, quan no quan no existeix, actualment l'autisme primer... a la Garriga és una xarxa, és una xarxa de serveis que té des de servei de diagnòstic, eh, assessorament familiar, diagnòstic i seguiment de les persones, eh, residència, tenim una residència adaptada a persones amb autisme que tenen discapacitat intel·lectual severa i i treba... i, i tallers, eh? Mm. Tallers. I amb, amb el tema dels tallers podiem fer un èmfasi especial, bàsicament perquè el Dia, de Consci... el Dia Mundial de Conscienciació de l'Autisme, el lema és eh, Autisme i Treball, eh, Junts és possible. Bàsicament perquè un 30%, 30 una, una tercera part de les persones amb autisme no tenen discapacitat intel·lectual. I d'aquests, un 90 i tants per cent estan a l'atur. Això vol dir que tenen, són persones amb, greu, amb amb molta dificultat per entrar en el món laboral. Clar. Però hi ha un percentatge taller. elevat que podria fer-ho. Ah, Nosaltres tenim tallers, però són tallers adaptats a persones amb autisme i d'escapacitat intel·lectual severa. Mm -hmm. Tallers de, de quin tipus? De, de Bé, quines funcionalitats estem bueno, parlant? Nosaltres tenim tallers d'horticultura, tenim gallines, tenim tallers de paper reciclat, de manipulació de paper, de teixits de tasques domèstiques, de jardineria, és a dir, tota una sèrie de tallers adaptats a les capacitats i a les característiques d'aquestes persones, perquè certs tallers que impliquen utilització d'eines perilloses, de substàncies tòxiques, evidentment, doncs no els podem tenir. Però la gràcia està en que fan eh, doncs, tasques que fan productes, acaben amb un producte que és útil i que et dona un sentit tant amb ells com a les persones que treballen amb ells, als educadors. Mm -hmm. Ara seguim amb l'entrevista, però fem un moment, una breu pausa, per recuperar una de les últimes informacions que vam haver treballat a Valles Oriental Televisió relacionat amb autisme a la Garriga. És una notícia de, del setembre de, de l'any passat i té a veure amb la concertació de, del centre amb la Generalitat. Així va informar d'aquesta notícia a Vallès Oriental Televisió. Fa un any que el projecte Autisme a la Garriga ha passat a ser un centre concertat de la Generalitat. Des de llavors les famílies dels usuaris paguen menys en funció de la realitat de cada família. Avui la consellera de Benestar i Família, Neus Monter, ha visitat el centre per primer cop des que la Generalitat el va concertar. La consellera, però, no ha fet declaracions a la premsa, ja que, tot i que les càmeres de BOTB han pogut assistir-hi, es tractava d'una visita privada. Tant que els dirigents polítics, les persones responsables de les polítiques, en aquest cas de benestar social, coneguin de primera mà els serveis que oferim a Autisme a la Garriga, la feina que estem fent, la dificultat que significa doncs aplicar programes a persones dintre l'espectre autista, les més afectades, adults i molt afectats. Que la Generalitat hagi concertat el centre dona seguretat a la continuïtat del projecte, ja que significa que té un percentatge del pressupost assegurat cada any. És una garantia per la, la viabilitat econòmica del projecte durant en principi, doncs, per sempre. Que és, un, és un tema que, evidentment, en els pares, sobretot, preocupa molt de saber doncs, que els seus fills tenen garantit uns serveis perquè doncs, la Generalitat ha concertat eh, aquestes residències i, el, bueno, i, el, i els tallers que tenim. Autisme a la Garriga té més de 35 anys d'història. Fa temps que té les 42 places plenes amb llista d'espera. Us ha canviat molt d'ençà amb aquesta concertació a l'activitat? Ha anat a millor? Uh, bueno. ha posat més llista per entrar? Però bueno, bàsicament, el que ha donat la concertació és tranquil·litat. O sigui, és tranquil·litat de cara al futur. O sigui, els pares saben, i això és bàsic, que quan ells no hi siguin, perquè fixa't que tenim mm, usuaris de 55 anys. Això implica que algun pare ja no hi és i que d'aquí uns anys, doncs, el, bueno, pel ritme, pel cicle vital normal, els pares no hi seran. I la preocupació bàsica és què passarà del meu fill quan jo no hi sigui. Amb el concert, per tant, amb el recolzament financer de la Generalitat, tenim garantit el futur. Mm -hmm. Poden haver-hi perspectives de creixement, eh, havent assentat aquesta base, de poder precisament ampliar espais i possiblement eh, obrir més inscripcions? Bueno, no crec que estiguin els plans, de, en principi, d'ampliar places, no ho sé en places no està previst, no. entre altres coses, perquè espai. i perquè el que no podem fer és massificar. Clar. O sigui, la, la, el nombre de persones que hi ha actualment mm -hmm. és l'adequat, ja? El que ens podem plantejar és obrir més activitats a, a altres poblacions. De cara a fora, de cara a fora donar més servei a persones amb autisme potser menys afectades de les que tenim nosaltres ara. Mm -hmm. Aquestes són algunes de les imatges de del centre de d'autisme a la Garriga, molt, molt molt espais molt molt variats, com com comentàveu abans, amb amb totes les diferents eh, opcions que que es poden fer en, en aquest centre. Eh, 365 dies l'any, 24 hores al dia. Oh. Sí, que això no vol dir evidentment que tots els usuaris ho utilitzin cada dia, però en cas de necessitat se sap, vull dir, s'ha de saber que aquests servei estan oberts les 24 hores del dia, 365 dies de l'any. Uh -huh. Això també és molt important de cara doncs, a les familiars dels usuaris. Sapiguer que, en cas de necessitat, tu, allà, el teu fill, té una plaça adequada per ell. Uh -huh. um, és, som dimarts, aquest dimecres és el Dia Internacional uh, de Conscienciació de l'Autisme, um, es faran moltes uh, feines de pedagogia, de, de, de conscienciació, de, de donar-ho a conèixer. Uh, vosaltres, per exemple, uh, de quina manera aquest dia donareu a conèixer el, el que passa, el que passa amb l'autisme? Sí, o sí. sigui, per, per conscienciar, perquè per, per, per se'n parli, perquè es conegui millor, eh, uh, que és la finalitat d'aquest dia, hem fet diverses coses. Eh, uh, L'Ajuntament ens va llegir en el ple municipal del 28 de març un manifest de recolzament, eh, uh, i, de, bueno, de recolzament i de difusió de l'autisme. A, uh, tots els, a ed molts edificis emblemàtics del món, s'il·luminaran de color blau. A la Garriga, concretament, s'il·luminarà la façana del campanar, la façana de l'església, el campanar, la façana de l'Ajuntament i els nostres edificis. I eh, el dia, el divendres vinent, que, ens, que és el dia 5, fem un passi d'una pel·lícula comentada, que es diu Adam, en el, que per tant tothom està convidat a venir, a l'Auditori de Música de la Garriga. Eh? Mm -hmm. Um, ara que has comentat això d'aquest audiovisual, abans de començar aquest programa hem tingut ocasió de xerrar uns minuts i m'heu comentat que um, ara també esteu um, en mans de fer un, un documental per, per narrar vosaltres mateixos el que és el, el que s'està fent en el centre, oi? Um, que, com, en què es basa exactament el, el projecte d'aquest documental i en quina fase es troba? bueno, aquest documental doncs, eh, uh, hem estat visionant ja les imatges per crear ja, ja, la versió ja, definitiva. Sí, sí, llavors el que expliquem és és la, el que fem, els serveis, ensenyem els serveis i també doncs fem pedagogia, tal com dius, en el sentit d'explicar què és l'autisme i hi ha tota una sèrie de testimonis també de no només de professionals, sinó de pares afectats, mares afectades que expliquen doncs des d'una visió molt, diríem, molt humana, molt propera doncs el que significa tenir un un fill amb autisme. Mm -hmm. Perquè aquesta és l'altra cara que s'explica, però sempre queda en el segon terme, és a dir, evidentment qui ho pateix més és la persona que pateix l'autisme, però després immediatament hi ha les famílies que, clar, que, clar és, ha de ser un trastorn que per ells mateixos han de, no, no sé és a dir, potser també necessiten ajuda fins i tot psicològica, no?, de, sí. amb, amb tots aquests aspectes. Sí, sí, suport, suport psicològic, assessorament, i a més eh, en aquest reportatge apareix un subgrup de les persones amb autisme que normalment, doncs queda més amagat, que són els adults de baix funcionament, és a dir, els adults amb una discapacitat intel·lectual important, que són que de vegades, bueno, podríem dir que els que menys llueixen, però que també són els que existeixen i que n'existeixen més d'aquests que no dels altres. Joan, em sembla que anaves a dir alguna cosa? M'ha semblat, eh? Uh, bueno, en realitat has dit que uh, les persones amb autisme són les que més pateixen. Em, uh, amb... em puntualitzes. Sí. Uh, les persones amb autisme i discapacitat intel·lectual severa, uh -huh. que són els que viuen uh, autisme a la Garriga, jo sempre tinc la percepció de que viuen molt bé. Ho patim més... Tenen, els que veiem tenen més les fort, seves eh? limitacions, sí. com tots tenim, ells les tenen, evidentment, molt més uh, greus, però tenen un entorn molt adaptat. I les famílies, la major part de famílies, jo diria pràcticament totes, tenen la tranquil·litat que els seus fills estan ben atesos i... Uh, tenen la, la situació del seu fill molt assumida. O sigui, jo sí. no tinc la percepció de, no. de grans patiments si, perquè si una persona, per, són vaja. Si una persona amb autisme de baix funcionament està ben atesa, és feliç. Mm -hmm. Pateixen més el tal funcionament que són molt conscients de les seves limitacions i de la seva diferència respecte de les altres persones. I que tenen molta més dificultat en adaptar-se a l'entorn. Entre altres coses, perquè tenen una discapacitat invisible. Aquí qui m'hauràs de... Clar, sí, visible, això. fixa't, les persones amb autisme d'alt funcionament, que tenen les facultats intel·lectuals conservades, uh -huh. eh, són persones que teòricament fan vida normal. No? Intenten treballar com sí. tothom, estudiar, etc. Però tenen dificultat amb la interacció social, no saben relacionar-se, ja voldrien però no en saben, no en tenen moltes coses eh, com les mirades, les complicitats, els dobles sentits, coses que fem servir habitualment, per tant, estan en un món que no en tenen, com si ens parlessin a nosaltres mig japonès i penséssim en aquí què passa, no? Poden tenir conductes estranyes, interessos repetitius, de, inusuals, interessos inusuals, que penses aquest tio, que és raro, no? Que això li agrada, no? I a mm. més només està per això. I a més, eh, físicament no tenen cap senyal, no? Tenen un llenguatge normal, eh? pràcticament. Una pregunta que no sé si és sí. una mica ingenua, però imagino que és la que es faria una persona que pogués eh, topar-se de nou amb aquesta malaltia. I això algun dia pot tenir cura? Podria desenvolupar-se eh, algun tractament que pogués, si no curar del tot... Pr primer, per, perquè tingués cura, hauríem de saber molt bé les causes de l'autisme. Que avui dia, encara que sabem que, que té un origen biològic, des d'un punt de vista genètic i dels factors no genètics, eh, és un tema molt complex, perquè estem segurament denominant autisme a trastorns que molt tenen viables, causes que diferents. Vist. I, aleshores, primer hauríem de saber això. Clar, no és un gen responsable de l'autisme, sinó no. que és una malaltia plurigenètica, potser de més d'un cromosoma, amb factors no genètics, afegits. Llavors, clar, fins que no arribem a descobrir la causa, mm -hmm. no podem pensar en el que és una prevenció o una curació del, del trastorn. No. Se'ns acaba el temps, però no voldria acabar l'entrevista sense que les persones que puguin haver-ho vist i que volguessin tenir més informació d'autisme a la Garriga, com la podrien obtenir? Teniu una pàgina web, si no m'equivoco, em, recordeu l'adreça? www.autisme.com Autisme.com. Aquí, aquí seria una bona manera de, de trobar un primer contacte ah, amb vosaltres. Allà hi ha a telèfonos a de contacte, uh -huh. adreces electròniques per contactar amb nosaltres. D'acord. Doncs, Francesc, Joan, molt agraït que heu vingut avui aquí, a plató de Territori, a parlar-nos d'aquesta jornada i de tot el que implica la vostra feina. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arderiu patrocina el programa Territori.